4 de març del 1938, segona carta, Cardedeu. Estimat germà, després de saludar-te i desitjar-te força salut com ara ho és la nostra, també en contestació de la teva quarta carta, que cada vegada tenim una grossa alegria, com ja pots suposar. El diumenge faran una funció tots els aficionats de Cardedeu per a beneficència, que s'anomena Nostra Natasha, i quan et torni a escriure ja t'explicaré alguna altra cosa, que no pots figurar-te el que desitgem poder-te veure altra vegada i estar al nostre costat. La mama em fa tornar a repetir que així que puguem t'enviarem el paquet, perquè fa una setmana que ho han suspès i de tabac en tenim poc, perquè no en donen gens. I la mama diu que no t'amoïnis, que t'ho prenguis amb calma. Res més, rep de la teva mare i germans una forta abraçada i milions de petons. La teva germana que no t'oblida, Ramona Castells.